Per tant, en això que podem dir el bon ús dels diners públics, també l'Hospital Provincial està fent les coses molt ben fetes. A més, també he expressat una qüestió que m'interessa ressaltar especialment, i és que ara els representants de la Diputació Provincial en este òrgan n'hi ha pluralitat, la qual cosa no existia abans. Totes les distintes forces polítiques que n'hi ha en la Diputació estan representades en esta taula. Abans només n'hi havia representada una. Salut Pública té en este hospital i té en esta província, que segurament ara la consellera vos expressarà, que, perquè en última instància això també són diners i són inversions, i els diners i les inversions en qüestions que n'hi havien pendents també van a fer-se palesos i va ser una realitat.